A veure, che, lo primer, felicitar-nos per l'actuació contra els xiquets que protestaven perquè no tenen calefacció a l'institut. Gràcies a nosaltres s'han anat calentets a casa. Violència! Silencio! Però com que alguns progres s'han queixat d'eixa brutalitat, no tornarem a pegar adolescents. Oh. Sí, ja ho sé, una pena. Però, en fi, l'ESO ja els hi farà prou mal. Una cosa, che, per què parlem en valencià si som la Policia Nacional? Un detallet dels guionistes del Polònia, perquè són majors d'edat que si no. Però bueno, centrem-nos en la nova operació, l'operació Esquirol. Una operació contra la gent que treballa els dies de vaga? No. Contra els nens de P4 de la classe dels Esquirols. Són un enemic terrible. Creiem que hi ha una banda organitzada de nens d'entre 3 i 4 anys que roben la plastelina i se l'emporten a casa. Són los nens mula. Els nostres informadors creuen que els nens roben la plastelina i se l'emporten a casa introduint-se-la en la boca, en les orelles i en l'onàs. Que llestos són els fills. Silencio! Per favor, vine cap ací. Aquí tenim un prototip del que seria el nostre enemic estàndard. No us deixeu enganyar per la seva carona, ni pel fet que no sàpiguen ni cordar-se les sabates. És molt perillosa. Senyor, que puc tornar amb la meva família? Calla, rata antisistema! Què portes així? Per què vols la plastelina, eh? Per aquí treballes. És per fer un encendre pel meu pare pel dia del pare. No m'ho crec. Per qui treballes, eh? Per qui treballa el teu pare? En una oficina. Mentixes! Ui, en dia tothom està al paro! A per ella. Així m'agrada. Sí, senyor. Què? Al cap no, collons, que està estudiant. Vinga,